El meu nom és Jordi Balcells i farem una presentació del TFG del grau d'Enginyeria d'Informàtica. En aquest cas, el producte resultant del projecte s'anomena Codi 365 i és una aplicació web per a la gestió de còdic de barres. Amb aquest breu vídeo veurem primerament la pàgina d'aterratge o landing page disponible amb aquesta URL. A continuació veurem el core de l'aplicació, que és el backend de Codis 365, disponible amb aquesta URL d'aquí. I finalment veurem un exemple de l'API externa a través d'aquesta URL i una senzilla demostració a través del programa Postman. Bé, donarem pas a la demostració de la pàgina d'aterratge. En aquest cas disposem d'una pàgina d'aterratge amb unes dades fictícies sobre una empresa o startup que ha desenvolupat el producte. Tenim una sèrie de característiques, es podria considerar que és la home del projecte. Com a característiques tenim unes breus informacions, un equip fictici, testimonis de clients, preus, d'una possible monetització del projecte i formes de contacte. Aquesta landing page és completament responsiva, amb la qual s'ha cuidat bastant tot el que és l'accés i el disseny de UX UI. A continuació donarem pas a l'accés al backend de l'aplicació a través del botó de login. Farem una breu explicació de la pantalla d'inici de sessió, amb la qual podrem escollir entre 4 idiomes disponibles, mencionar que el projecte s'ha internacionalitzat. En qualsevol moment podrem alternar entre un idioma i un altre. Com a opcions principals per efectuar la identificació o autentificació del client es contemplen tres nivells d'accés. Un seria un usuari registrat a l'aplicació amb la seva contrasenya, que farà servir un mètode dels JSON Web Tokens com a sistema de seguretat. La segona opció seria mitjançant el protocol de OAuth a través dels serveis de Google. Qualsevol compte registrada a Google podria realitzar l'inici de sessió i automàticament la creació del compte o registre del compte amb el backend de l'aplicació. Aquesta opció ens permetrà mantenir la sessió activa, ja que totes les sessions es controlen amb unes cookies segures gestionades des del servidor. Tenim una opció de recuperació de contrasenya, introduint el correu electrònic, i una opció per crear un compte nou. En aquest cas, simplement amb les dades de nom, email i una contrasenya doblement introduïda i segura, amb un patró d'una majúscula, minúscula, nombres i un caràcter especial, ens permetrà realitzar la creació del compte. Nosaltres farem servir el compte de demostració. Realitzem el primer inici de sessió, salvarem les dades i accedirem directament al que és el backend de l'aplicació. El layout de distribució que tenim aquí és una barra superior en la qual podem fer cerques, podem alternar en qualsevol moment l'idioma. Instantàniament veurem que tota la interfície ha estat canviada a l'idioma anglès o portuguès. Com dèiem abans, amb el sistema d'internacionalització del projecte, deixarem per defecte el català. A continuació tenim una sidebar, amb la qual tenim el menú mitjançant el qual ens podem desplaçar per les opcions disponibles, que seran el dashboard principal, una opció per generació de còdecs de barra tant estàtics com dinàmics, unes opcions d'integració que no estan disponibles encara degut a l'abast i el temps de desenvolupament del projecte, anàlisis informes,
que ens donaria informació relativa als còdics de barres que l'usuari ha generat i les lectures que s'estan fent en el cas de còdics de barres dinàmics com els QRs, una secció de configuració del perfil d'usuari, que seria aquest d'aquí, i unes opcions també de seguretat i notificacions. En la secció de configuració veurem unes dades bàsiques sobre l'usuari, en aquest cas és demo@codis365.cat. Aquest usuari és de tipus web user, que ens permetrà treballar amb el backend. Tenim algunes dades bàsiques, tenim informació relativa a la llei de protecció de dades acceptades per aquest usuari i certs valors de configuració, com són els minuts en els quals les sessions duraria, serien 30 per defecte, després es desconnectaria i hauríem de fer l'inici de sessió un altre cop. Notificacions per email, si volem rebre, i notificacions per SMS. Amb les qüestions de seguretat, en la secció de seguretat, podrem realitzar un canvi de contrasenya, habilitar el sistema de doble factor d'autentificació, que és la tercera o quarta opció que tenim per identificar-nos de manera segura en l'aplicació. Podem enviar un enllaç a la compte de correu per realitzar el canvi de contrasenya i en aquesta secció d'aquí el que podrem fer és configurar el que són les claus per l'accés a l'API externa. Si fos un usuari d'integració que ens permetés treballar des d'aplicacions pròpies per fer servir l'aplicació Codis 365 per generar còdics de barres, hauríem de generar un secret o clau d'API per poder treballar. Després veurem l'afectació d'aquest valor. A les notificacions veurem que l'usuari pot rebre aquí estava marcat que hi havia dues notificacions per llegir. En aquest cas tenim una llegida, que seria aquesta d'aquí, que ens donarà benvinguda, i dues notificacions que no estan llegides. Com a opcions de suport, disposem d'un formulari de suport que ens enviaria correus a una adreça de suport de l'empresa Codis 365 i una sèrie de videotutorials que ens permeten veure el funcionament de l'aplicació amb més profunditat. A continuació també disposem de l'opció del xat amb intel·ligència artificial, que veurem ara mateix, per exemple des del dashboard. Farem un canvi. Tornarem aquí al xat. I amb aquest xat és un xat asíncron per usuari i podem fer preguntes relatives a tot el que són còdics de barres. En aquest cas, el prompt d'AI ens respondrà amb un entorn controlat de tot el que té a veure amb l'aplicació Codis 365 i tot el que seria l'àmbit de còdics de barres o còdics QR. En el cas que tanquem l'opció de suport, sempre que hi tornem, mantindrem l'històric en base de dades per cada un dels usuaris. En aquest cas, podem veure les converses anteriors i aquí veuríem totes les converses que hem mantingut amb l'equip de suport d'intel·ligència artificial. Una opció addicional que també disposem és unes fax amb una URL externa, amb les quals podrem consultar tota mena de documentació. En aquest cas, les fax estan en anglès. Tornem per veure la secció d'ajuda. Podem veure o tenim accés a les guies d'usuari de l'aplicació, amb aquesta URL externa també, Codis 364. També les tenim en anglès. Què podem fer? Quines són les característiques del producte? Quin seria el roadmap disponible per 2024-2025? I tota una sèrie d'informacions referents a les guies de producte, fonamentals que són descripcions de còdics de barra, què consisteixen i què és el que es podria fer, i històries d'usuaris, que en aquest cas serien la d'usuaris de web i la d'usuaris de desenvolupament o integradors a través de l'API. En el cas de l'opció de codis de barres, podríem generar codis de barres estàtics i dinàmics. En aquest cas tenim generats per aquest usuari de demostració
una sèrie de còdics de barres amb unes URLs disponibles. En aquest cas serien tots QR. Aquí disposaríem de l'estat, si estan actius o inactius, i tota una sèrie d'accions que serien reenviar un correu electrònic amb el codi de barres, editar el codi de barres i els seus valors, eliminació i veure en profunditat els detalls del codi de barra. El mateix es podria fer pels còdics de barra dinàmics. En aquest cas ja tenim d'altres tipus de còdics de barres de dues dimensions, concretament una dimensió, dues dimensions, i alguns QRs amb alguns enllaços disponibles. Hi ha algunes opcions que es marquen com a noves perquè estarien previstes per a un desenvolupament futur. Amb això finalitzaríem el que és tancaríem la sessió. Des d'aquí també podríem accedir a la landing page o pàgina d'aterratge, que és la que hem vist inicialment, i finalitzaríem la demostració del backend. En aquest cas, ara ens interessaria veure el que és l'API externa, mitjançant la qual els integradors o desenvolupadors podrien realitzar la creació de còdics de barres. Aquesta API externa està sota aquesta URL i disposa d'una extensa documentació. Passarem breument, ens indicaria o ens explicaria quins són els mètodes d'autentificació, quins són els mètodes i endpoints disponibles per treballar amb còdics de barres estàtics, identificació, aquest seria l'esquema que hauríem de fer servir. Si sol·licitem còdics de barres estàtics hauríem de treballar amb els paràmetres de paginació. Podríem fer un get per obtenir el llistat disponible. Aquí tenim uns exemples de com es farien servir sota l'endpoint. Aquest seria un exemple de resposta satisfactòria amb el codi HTTP 200. Aquest seria l'estructura de dades o esquema que ens retornaria. Disposaríem d'un mètode post per afegir nous còdics de barra estàtics, disposaríem d'un mètode per eliminar i un mètode per actualitzar. El mateix podríem fer pels còdics de barra dinàmics. Disposem dels quatre mètodes habituals, get, post, del i put, i addicionalment existeix un endpoint per recuperar tots els productes d'un possible inventari de l'usuari, afegir productes nous, eliminar productes i actualitzar productes. Tenim tota una sèrie de dades detallades que ens indicarien en cas d'error quin és el codi d'estatus que es produeix i per quin motiu es produeix l'error. En el cas que es produeixi un error, disposarem d'un objecte específic amb detalls i informació de l'error que s'ha produït. Aquesta API externa podrem veure el seu funcionament a través d'una aplicació com seria Postman o qualsevol altra aplicació que permetís el test a través d'APIs. Tenim generada una col·lecció per realitzar els tests. En aquest cas, el primer que farem és la identificació amb usuari i contrasenya. Un cop rebem el 200 satisfactori, ens retornarà aquest esquema de dades amb el qual veiem que hi ha un token generat. Aquest token quedarà salvat amb el que és la col·lecció per després poder fer servir tots els endpoints disponibles. Per exemple, ara veurem un mètode aquest sobre els productes disponibles d'aquest usuari. Enviarem la sol·licitud paginant de pàgina en pàgina amb 10 resultats per cada pàgina. En aquest cas acabem de rebre la confirmació. Tenim en l'esquema una sèrie d'ítems que serien els productes disponibles amb l'esquema de cada un dels productes. Podríem fer també rebre els còdics amb un get als còdics de barra estàtics. Aquí estem rebent l'informació dels còdics de barra estàtics, paginant amb una pàgina i 5 resultats per cada una de les pàgines. I el mateix podríem fer amb els còdics de barres dinàmics. I això seria tot. Moltes gràcies per la vostra atenció.